Hola, bon dia. Em dic Antoine Laurel Labussier. Vaig néixer el 26 d'agost de 1743, a París, França. Sóc considerat el pare de la química moderna pels meus estudis, com per exemple la guia de la conservació de la massa, l'explicació de la combustió, la respiració i l'oxidació com a reaccions amb l'oxigen, composició de l'aire, definicions d'elements químics i d'àcids, etc. El meu pare era advocat i la meva mare va morir quan jo només tenia 5 anys. Als 28 em vaig casar amb la filla d'un important recaptador d'impostos. Ella es deia Maria Pirret. No vaig tenir fills perquè ella només tenia 14 anys. A l'any 1789 vaig publicar la meva obra més important. Es deia Tractat Elemental de Química, on s'escrivien 33 elements químics. Va ser el mateix any que va esclatar la Revolució Francesa. Finalment, el dia 8 de maig de 1794, amb 50 anys, vaig morir decapitat. M'haig dedicat tota la meva vida a la química.